Acaba l'any 2022, un any on hem tingut moltes notícies esportives. Comencem amb el mes de gener del 2022. Joan Barreda acabava cinquè al Dakar, tot i tenir la clavícula fracturada. Mateix mes on creixia la tensió a Can Barça, en aquest cas des de Mateu Alemany, que declarava això sobre Dembélé. Nosaltres volem jugadors compromesos amb el Barça i amb el futur del Barça i, per tant, ell ha de sortir i hauria de sortir per bé d'ell i per bé del Barça el més aviat possible. No? Mentrestant, Aubameyang aterrava a Barcelona. El Barça reforçava així la seva davantera. A més, Laporta donava a conèixer algunes de les informacions descobertes sobre l'anterior junta que van portar una situació econòmica complicada al Barça. Doncs home, ho hem fet perquè els socis i sòcies del club, que són els propietaris, tenen el dret a conèixer les actuacions que van portar el club a una situació de ruïna. Mateix mes on Bea Ortiz era escollida millor waterpolista d'Europa 2022. L'olímpica i waterpolista del Club Natació Terrassa havia estat la més votada. Mes de febrer del 2022, on arrencaven els Jocs Olímpics d'hivern. Fins al dia 20 s'iniciava la 14a edició d'aquests Jocs, que tenien seu sobretot a Pequín. Mateix mes on el Barça es proclamava campió de la Copa del Rei de bàsquet a Granada, 59-64, davant del Real Madrid. Mes de març del 2022, on Aitor Agurrola anunciava la seva retirada. Mateix mes on el vilanoví Marc Duran es proclamava nou campió estatal de tenis taula. El català també havia guanyat l'or en dobles al costat d'Oriol Monzó. Al mateix temps, el president del Club Tenis Taula Borges, Enric Vall, era l'entrevistat de la Setmana Esport Ràdio. Mira, és un plaer doble, no? El primer, veure el pavelló ple, no? I segon, veure les cares de satisfacció fins ara, del que hem viscut fins ara, absolutament. Parlava sobre la prèvia a la semifinal de l'Eurocopa i explicava també algunes iniciatives per promocionar l'esport. Al mateix mes on el Camp Nou batia el rècord d'assistència a un partit de futbol femení. Mes de març, on el Club Natació Atlètic Barceloneta es proclamava campió de Lliga de Waterpolo. Els mariners tornaven a superar el Club Natació Barcelona 8-12. Mes de maig, on dèiem adeu a Laia Palau. La capitana de l'Uni Girona havia anunciat la seva retirada en una roda de premsa. En una mateixa línia ho feia Ander Mirambell, pioner i referent de l'Skeleton, que finalment penjava el casc. Mes de maig, on el Barça es quedava sense Champions. L'Olímpic de Lió deixava sense premi una temporada bona per l'equip blaugrana. A més, un mes també complicat per Marc Márquez, que abandonava la temporada de MotoGP per iniciar el seu procés de recuperació. Mes de juny, on Ferran Juglà fitxava pel Bruges i, a més també, el Girona era de primera. Tant el Girona de futbol, dirigit per Michel Sánchez, que superava el Tenerife 1-3 i aconseguia tornar a primera divisió, com també el bàsquet Girona, que aconseguia l'accés a la CB. Mes de juliol, on el Barça havia fet oficial el fitxatge de Jules Koundé. Qui també arribava a Can Barça és Lewandowski, i ho feia així. Bon dia. Tot plegat, mentre Laporta apareixia també per explicar l'activació de la tercera palanca econòmica del Futbol Club Barcelona. Això ja entrant al mes d'agost. Per part de l'Espanyol, Buley acabava la seva etapa a l'equip perico. El jugador tornaria a Xangai, un mes on la calaienca Maria Xiao entrava al top 10 mundial en dobles de tenis taula. 29 d'agost, on Kilian Jornet guanyaria l'Ultratrail del Montblanc i trencava la barrera de les 20 hores, una xifra absolutament històrica. Mes de setembre, on Marc Gasol era inscrit com a jugador de l'ACB. Mes de novembre, on Gerard Piqué s'acomiadava en una nit de somni davant de 92.000 persones, un dels últims adeus de l'era d'or blaugrana. En aquest cas, Gerard Piqué s'acomiadava també així al Camp Nou. A la vida, quan et fas gran, te n'adones que a vegades estimar és de deixar marxar. I mes de desembre, on Messi proclama Argentina campiona mundial.